A l'any 1208 va néixer Jaume I, que es convertiria en sobirà en només 5 anys, al 1213. Va tindre almenys 12 fills amb les dues dones en les quals es va casar. L'anomenaren el Conqueridor, perquè en 15 o 16 anys va conquerir les Illes Balears i el territori valencià. El 9 d'octubre de 1238 entrà a la ciutat de València, dominada fins aleshores pels àrabs. 9 segles després encara se celebra com el dia de la nostra comunitat. Morí a l'edat de 68 anys. A l'any 1208 va néixer Jaume I. A l'any 1208 va néixer Jaume I. Que es convertiria en sobirà en només 5 anys. Que es convertiria en sobirà en només 5 anys. Al 1213. Al 1213. Va tindre almenys 12 fills. Va tindre almenys 12 fills. Amb les dues dones en les quals es va casar. Amb les dues dones en les quals es va casar.
L'anomenaren el conqueridor. L'anomenaren el conqueridor. Perquè en 15 o 16 anys, perquè en 15 o 16 anys va conquerir les Illes Balears i el territori valencià. Va conquerir les Illes Balears i el territori valencià. El 9 d'octubre de 1238, el 9 d'octubre de 1238, entrà a la ciutat de València. Entrà a la ciutat de València. Dominada fins aleshores pels àrabs. Dominada fins aleshores pels àrabs. 9 segles després, encara se celebra com el dia de la nostra comunitat. Encara se celebra com el dia de la nostra comunitat. Com el dia de la nostra comunitat. Morí a l'edat de 68 anys. Morí a l'edat de 68 anys. Punt i final. Ara el repetiré una vegada per si vos heu deixat algun espai en blanc. A l'any 1208 va néixer Jaume I, que es convertiria en sobirà en només 5 anys, al 1213. Va tindre almenys 12 fills amb les 2 dones en les quals es va casar. L'anomenaren el conqueridor perquè en 15 o 16 anys va conquerir les Illes Balears i el territori valencià. El 9 d'octubre de 1238 entrà a la ciutat de València, dominada fins aleshores pels àrabs. 9 segles després, encara se celebra com el dia de la nostra comunitat. Morí a l'edat de 68 anys.